Avui farem una coca de patata amb pocs ingredients, només patates, farina, aigua, oli d'oliva, sal i pebre, romaní fresc o herbes al gust i, opcionalment, sèmola de blat de moro. Comencem netejant i tallant les patates a làmines molt fines en cru, millor amb una mandolina. En un bol gran barregem l'aigua a temperatura ambient, l'oli, la sal i el pebre. Anirem afegint la farina a poquet. Ho deixatem bé fins a obtenir una pasta sense grumolls. Incorporem una mica de romaní fresc o altres herbes i les patates tallades a làmina. Ho barregem tot molt bé. Preparem una safata gran amb paper de forn i ho espolsem amb la sèmola. Ho aboquem tot en la safata i anivellem bé. Posem per sobre un rajolí d'oli i una mica de sal grossa i, si hi volem, una miqueta de pebre. La farem coure al forn preescalfat a 200 graus centígrads, estàtic uns 50 minuts, i 5 o 10 minuts més amb el forn ventilat, que estigui ben torradeta. La podem consumir tèbia o freda. Fàcil, econòmica i boníssima, per repetir-la sovint. Dieu-me als comentaris si us ha agradat la recepta i no us oblideu de donar-nos un like. Moltes gràcies i fins aviat!